Albert, estic molt avorrit. Tu tranqui, que el papa ens ha dit que ara ens comprarà una canasta per la terrassa i ja veuràs com estarem la mar de bé. ¿Qué me dices? Sí, ens la comprarà en el Carrefour i serà de les altes, per fer mates. De les que tenen pal? Sí, pesao. ¡Vamos! Em vols deixar veure Elite tranquil? Vale, soso. Hola, mama, què fas? Preparant el dinar, què vols, carinyo? Després de dinar, com que ja tinc els deures fets, podem fer alguna cosa juntes? Oh, i tant que sí. A part, et tinc una sorpresa. Una sorpresa? I què serà? Carla, no t'ho puc dir, si no, no ho serà. Està bé, mama. Vols que t'ajudi amb el dinar? Sí, perfecte. Moltes gràcies. Bueno, Carla, no et moguis, que et vaig a buscar la teva sorpresa, d'acord? Estic molt nerviosa. Què podrà ser? Mare de Déu, potser la Carla me'l tira pel cap, però almenys el Jordi, el professor de socials, estarà content. Mama, no sé el que pot ser. Vinga, calla d'una vegada i obre'l. Mare de Déu, mama, i això per què m'ho fas? Què passa, Carla? No t'ha agradat? Doncs t'anirà perfecte, que ho sàpigues. Però, mama, un puzzle amb el que els odio? Mira, Carla, no et queixis tant i comença a fer el puzzle, sisplau. Mama, pots vindre a la meva habitació, si us plau? Sí, un moment, ara pujo. Digue'm, què vols, Carla? Mira, mama, ja l'he acabat. A veure? Oh, m'encanta! Però una cosa, mama, que el pròxim sigui de menys peces. Està bé, pesada. Però has après alguna cosa amb això avui? Doncs ara que ho dius, mama, sí. He après a tenir paciència i també que de tot s'aprèn. Molt bé, bonica, així m'agrada. Eric, què tal això d'estar aquí a casa? Germana, jo estic molt bé, no veus que estic ballant? Jaja, però si m'estàs molestant cada dia i trobes a faltar els teus amics. Bueno, també és veritat. Bueno, doncs me'n vaig cap a la meva habitació. Doncs vés-te'n! Espero que estigueu tots bé i quedeu-vos a casa. Doncs el meu confinament m'ha anat molt bé. He ordenat tota la meva habitació. També he après a cuinar, perquè m'agrada molt. També he vist pel·lícules de Netflix. Crec que me les he vist totes. Tampoc se m'ha oblidat que també havíem de fer deures. Els he fet tots. Tinc moltes ganes de que tot això s'acabi, per veure-us. Martina, tens que ordenar la teva habitació. Maria, em fa molt de pal i no vull ordenar l'habitació. Va, que jo t'ajudo a ordenar l'habitació. Però una cosa, podrem fer TikToks després d'ordenar l'habitació? Vale, va. Toma! Doncs va, anem a ordenar l'habitació.
Va, anem a ordenar l'habitació. Raül, jo crec que ganarà el de la dreta. No, està clar que guanyarà l'altre. Jaja, t'he guanyat. Calla un rato, anda. Durant el confinament he estat fent molts deures. També he estat mirant sèries i pel·lícules amb els meus pares. I també he estat jugant a jocs de taula amb els meus pares. Buah, un altre dia de confinament. Ai, que avorrit que estic. I vull sortir ja de casa, però no puc. Vull que això ja s'acabi. Bueno, tocarà estar aquí avorrit a la meva habitació sense fer res. Ai. Espera, un moment. Puc jugar a jocs de taula a la meva germana. Sí, li preguntaré i així se'm traurà l'avorriment. Vaig a preguntar-li.